Saludem des de Santa Susanna, punt d'inici i de final de la primera etapa de la tercera volta ciclista a Catalunya per etapes. Santa Susanna ha fet una aposta clara per tot el món de l'esport, evidentment pel ciclisme encara més, i evidentment ser altaveu d'aquesta tercera edició de la Volta a Catalunya, de la Volta Ciclista a Catalunya, siguent sortida i arribada a Santa Susanna, per nosaltres crec que és molt important i és un orgull. Bé, venim amb moltes ganes de córrer. Tenim un equip, una combinació de corredores més experimentades i corredores molt jovenetes, així que buscarem sobretot una bona comprensió a nivell de treball global. I com a equip ens interessa arribar a l'esprint perquè tenim una corredora molt ràpida, així que aquests seran els nostres objectius. Només hi ha una paraula com a molt positiva. Ha sigut fantàstic poder tenir un event d'aquesta categoria aquí i que, un event que esperàvem feia temps, que ens feia molta il·lusió portar i que pot tenir-lo. A més, ha anat tot molt bé, l'organització perfecta, hem disfrutat, no solament nosaltres, jo com anat a la carrera, sinó que el poble ha pogut disfrutar d'aquesta cursa i nosaltres, que som un municipi que creiem en l'esport, que treballem per l'esport, evidentment, un event és el que ens faltava. Ens queden moltes coses, però hem tingut events importants a nivell mundial, però ara aquesta Volta a Catalunya i fèmina, considero que molt important, a més molt il·lusionat. Yeah, I think it will be really important today to manage the heat, and then we have also some climbs today, but I think it will be a bunch sprint in the end anyway. Estamos aquí con mar y con sol, entonces las sensaciones son buenas y a ver qué pasa. A la cursa d'avui sobretot seria passar al port amb prou bones condicions i llavors anar-se col·locant bé en els últims quilòmetres per arribar en aquest passeig amb el més endavant possible i poder sprintar el millor. Entrant en aquest últim quilòmetre, ara mateix passaran aquest pas soterrani i ja estan a la recta d'arribada. Aquests últims 500 metres veurem qui té la sang freda. Com dèiem, 150 metres, 200 metres és l'arribada. Ninki Benhoven, gran victòria, fàcil i doblet. Quin doblet que han fet, Prisma. Ja està a la línia d'arribada, copsant l'alegria de les protagonistes. Bé, molt divertit. Hem sortit aquí en grup i hem anat més o menys fins a Mataró, que després allà ja hi havia l'esprint puntuable. Allà s'ha anat trencant una miqueta i després res. Ha sigut agafar un ritme, anar agafant gent i fins a arribar aquí a meta dintre de tall per tornar a sortir demà. Al final el meu objectiu aquí és acabar dintre de tall per sortir el següent dia. A més, també és la primera volta que faig, així que avui molt contenta, la veritat. Aviam, el tros aquest planer d'aquí poder és una miqueta més perillós perquè també vas en tot el loop, hi ha moltes rotondes i és allò que no veus més endavant, però després d'un cop allò als ports i tal, superguai. Sí, ha sigut una cursa bastant ràpida i amb molta calor, però jo crec que s'ha respectat bastant els temps, sí que s'ha apretat els dos ports, lògicament, però després a baix hi ha hagut una parada que ha permès que totes poguéssim recuperar aire, ens poguéssim alimentar, beure aigua i tot, i finalment s'ha arribat a l'esprint, que ja era el que s'esperava. No, m'ha semblat superxulo, les carreteres són xulíssimes, ja que sigui cap a dintre i són carreteres com més... Jo soc del Pirineu, llavors la part del Pollastre i Coll Sagreu sí que m'ha recordat una mica més muntanya, tot i que no ho era, però ha estat molt bé. Creiem que és molt important impulsar l'esport femení amb totes les vessants que hi pugui haver-hi, i si nosaltres tenim l'oportunitat de fer-ho, com aquesta ha sigut aquesta tercera edició de la Volta Ciclista Fèmina, apostant Santa Susanna clarament per això, ho farem aquesta i tantes vegades com se'ns doni l'oportunitat. He treballat sempre molt per donar a conèixer Santa Susanna i què millor, una oportunitat que des d'avui tothom ha pogut veure l'arribada, la sortida de Santa Susanna, l'arribada de Santa Susanna, amb aquest temps fantàstic, i això és una manera que no és fàcil fer-ho, que tothom arribi a Santa Susanna en el cor de tothom.